Filosofia d'estat d'emergència. Els defensors primerencs de l'alfabetització universal i d'una premsa lliure contemplaven només dues possibilitats. La propaganda podia ser certa o bé podia ser falsa. No preveien què havia passat en realitat. Una indústria enorme de comunicació de masses interessada principalment no pas en el que era veritable o fals, sinó en el que era irreal. En una paraula, no havien tingut en compte l'apetit infinit de l'ésser humà per distreure's. Si al primer podcast de Filosofia d'Estat d'Emergència vam veure les connexions entre la filosofia i el circ, avui ens centrarem en un dels temes que tracta l'obra Estat d'Emergència, concretament en el col·lapse, en aquest estat d'emergència, per veure una mica com s'arriba, què ha suposat, què en diu la filosofia, què ha dit la literatura sobre totes aquestes idees de col·lapse. Una mica la por aquest final, que vindria sent el col·lapse, ha existit des de sempre, no? Si mirem una mica la història de la literatura, arribem fins als primers textos sagrats i veiem que l'apocalipsi ja hi és molt present. El mateix mite del diluvi universal el podem trobar tant a la religió cristiana com a d'altres tradicions, no? Des de les religions gregues o romanes fins a textos fins i tot més antics fundacionals. És veritat, però, que nosaltres potser a aquest apocalipsi, a aquest col·lapse, li diem d'una altra manera i si tirem ja més cap a la literatura contemporània, l'hem anomenat distopia, no, Aria? Sí, potser és la forma... Bona tarda, Georgina. Us la presento, no? I aquí estem. Estem aquí amb la Georgina. Sí, potser la forma que té a la nostra època aquest discurs de la por de tot s'enfonsarà és més el de la distopia que el del col·lapse. Almenys com a concepte és més famós. Vull dir, segur que buscant-lo al Google té més resultats la distopia que el col·lapse, no? I sembla un bon lloc per començar la distopia. És com el germà maligne de l'utopia, no? Etimològicament, l'utopia, com bueno, el grec és topos, no? Que vol dir lloc. La utopia és el no lloc, és a dir, el que no existeix, i generalment és un objecte com de desig o de camí cap a, no? És allò que tenim les utopies en el futur per caminar. I la distopia vol dir el mal lloc. I és això, com dèiem, el germà maligne de l'utopia. L'utopia, ara ha fet 500 anys, de fet, la va escriure... O sigui, és un llibre que va escriure Thomas More el 1516, en un lloc ideal en el que hi havia molt poc crim, etc. Va escriure sobre una illa així, poc després de que es descobrís Amèrica, potser influït per aquest tipus d'esdeveniments. La distopia, en canvi, el que fa és presentar una societat fallida o temible que és hereva directa de la nostra. I sí que vivim en un temps de pensament distòpic. Hi ha dos discursos distòpics, no? De distopia, que és els que històricament tenen més relleu i que marquen com dos tipus oposats de por del col·lapse. Els discursos tipus 1984 de George Orwell, que alerten d'una era de control i vigilància amb la que totes les llibertats estan restringides, estan a un costat. Potser comencem per aquí, com a possibilitat. Jo diria que és una possibilitat a la que la nostra societat ha estat bastant atenta. Fins i tot podríem pensar que algunes de les nostres institucions liberals en el sentit polític estan fetes per lluitar contra la por de l'hipercontrol. És cert que ara justament vivim en un toc de queda quasi orwellià, però jo diria que això només s'aguanta pel caràcter d'emergència i vull creure que no, que ho perdrem i que d'aquí un temps ens semblarà distòpic, precisament. Però hi ha coses, jo crec que hi ha coses que no resistim. Per exemple, això, malgrat que des d'Àsia se'ns ha insistit se'ns ha criticat per no fer un control més exhaustiu de la intimitat dels moviments de les persones per controlar la pandèmia, jo crec que en general els països occidentals, per regla general, s'han negat a fer-ho en base a aquest principi de la llibertat que va en contra de la por d'Orwell. Què en penses d'això? Em venia de fet al cap la pregunta si no creus que tot i que les institucions liberals potser han nascut per lluitar contra això, precisament les corporacions o grans empreses a les que cedim constantment les nostres dades no s'estan convertint en això i no hi estem caient de totes maneres. Una mica en pro de la comoditat, no? De com de fàcil és que Google tingui les nostres dades, com de fàcil és que Facebook sàpigui el que fem o deixem de fer.
Sí, m'agrada aquesta manera de veure-ho, o sigui, no m'agrada perquè és preocupant, però veig el fet de que potser a nivell públic o a nivell estatal ens hem blindat una mica contra això, però després a nivell d'empresa privada, no? Estem superfeliços de deixar que l'empresa privada més o menys vagi marcant els límits del discurs. En aquest sentit, i és molt políticament incorrecte, però jo crec que s'ha de dir que és realment fort que les grans empreses com Facebook, Twitter estiguin decidint quins discursos són, no poden ser-hi. I ara mateix, per exemple, que Donald Trump, que és un home sense poder, tingui totes les xarxes socials vetades, jo crec que és un tema per plantejar-se, no? Perquè al final, qui ho està decidint? Una empresa privada. Si Twitter estigués subcontractant la seva censura a una empresa fosca i misteriosa, tots ens posaríem les mans al cap, però és que ho està fent Twitter mateix. O sigui, podeu veure Twitter com aquesta empresa fosca i misteriosa, i és preocupant, encara que ens sembli bé que no tinguin plataforma, certs discursos d'ultradreta, etc., segueixen preocupant que estiguin en mans de privades. O sigui, sí, tu compro això. I segurament això té molta relació amb l'altra de les possibilitats distòpiques, no? Més amb la de la diversió o amb el món feliç d'Aldous. Clar, la diversió en el sentit aquest de que les xarxes estem allà, com tu dius, la comoditat, passar-nos-ho bé, etc. Va, doncs sí, presentem la segona possibilitat. El món feliç d'Aldous Huxley. És un llibre de 1932, a més, té gairebé 100 anys. I que jo crec que pot il·luminar bastant també la situació en la que ens trobem. Huxley el que planteja és un món amb el que tots ens ho estem passant bé, en el que no ens preocupa res perquè estem segats per l'entreteniment. Som com, si vingués el col·lapse, seríem d'alguna manera com passatgers del Titanic que davant de l'enorme iceberg del col·lapse, diguem-ne, ambiental o social, estan gaudint d'un recital magnífic a la sala de concerts fins a l'últim moment. És a dir, que diguéssim, aquest col·lapse, aquest final que arriba, en el cas de la visió de Huxley, no en som plenament conscients perquè l'hem amagat, no?, darrere de pantalles de diversió, de flaixos o de grans festes, i ens hem distret una mica per aquesta felicitat en comptes de veure que està arribant al final, no?, potser. Això, en certa mesura, també s'aprecia una mica a l'obra d'Estat d'Emergència. Estat d'Emergència no deixa de ser un relat, no?, que podríem anomenar semidistòpic, tot i que això ho deixem a l'opinió dels espectadors. I també et volia preguntar, Ària, per què creus que avui en dia triomfen més els relats distòpics que els utòpics? És a dir, si tu mires sèries, pel·lícules, no?, qualsevol catàleg de Netflix mateix, hi ha un munt de pel·lícules distòpiques i, en canvi, utòpiques, no sé si n'hi ha tantes. Clar. Això és molt interessant, això. Jo m'imagino que hi ha diferents... O sigui, primer que hi ha diferents perspectives. O sigui, estic bastant segur que Europa, que és una civilització, o sigui, Europa Occident en general, no?, que és una civilització que ara mateix està en decadència respecte a Àsia, probablement també tingui més tendència cap a la distopia i més pessimisme respecte al futur, i que altres mons, altres regions que estan en auge no en tinguin tant. Però això em sembla potser un motiu fluix. I veig altres possibilitats. Per exemple, el fet aquest de com el món avança ràpid, llavors el nostre horitzó d'expectatives cada vegada és més incert, o sigui, sabem que les nostres vides no seran com les vides dels nostres pares i dels nostres avis, ni molt menys. Llavors jo crec que aquest espai d'incertesa fa por, perquè no és el que estan acostumats al final els humans, diguem-ne, per el que estan preparats biològicament, que és una repetició. I llavors jo crec que això genera, doncs, la por del món estar anant ràpid, no sé cap on va, i imaginar-te la possibilitat de que el futur vagi malament. No sé, què en penses tu? Sí, molt, molt interessant, i de fet lliga molt. Has començat, no?, explicant que Utopia, de Thomas More, segurament naixia del descobriment de nous espais, no?, nous horitzons on era possible fer altres maneres de fer política, ja en el segle XVI. Així que, totalment d'acord. Potser ara que tenim a l'abast milers de possibilitats, però hem vist que moltes s'han anat en orris, no?, en aquest col·lapse, ens dona la sensació que crear ficcions optimistes potser és més difícil que mai, no? Mm-hmm. Sí, jo diria també això. Potser, per ser una mica advocats advocats del món, que també ho hem de ser a vegades, que des de la cultura sempre hem de ser molt pessimistes, però també va bé jugar l'altre rol.
una manera de justificar que hi haguessin tantes distopies és imaginar realment que el món que ens està donant moltes coses, o sigui, que quan ens imaginem progrés, és el que el món ja ens està donant. I llavors el que, diguem-ne, l'espai de la por i de la imaginació i de la ficció, el tirem cap a... I si aquest progrés ens fes convertir les coses en les llibertats, en etc. No ho sé. Com a possibilitats, tots. Hi ha una altra opció possible, menys optimista, però, relacionada amb una cosa que m'agradaria també parlar amb tu, que és precisament que aquests poders fàctics els convingui no donar-nos alternatives, o que sembli que no hi ha alternatives de relat de futur, no? Que el present que estem vivint és el millor lloc on podem arribar, i que, per tant, si volem aspirar a futurs diferents, només poden anar a pitjor. Una mica com aquesta idea del final de la història, no? O sigui, jo ho entenc. El que vols dir és, d'alguna manera, que Netflix, per exemple, per posar un nom a l'atzar, que Netflix ens bombardegi amb ficcions distòpiques i no utòpiques, perquè creguem que qualsevol utopia per la que lluitem acabarà sent més fosca que la realitat. Això és interessant. Realment això dona per pensar en la societat de l'entreteniment que més o menys veníem apuntant. Hi ha un llibre de Neil Postman de 1985, de fet és molt vell, que es diu Amusing Ourselves to Death, Divertim-nos fins a morir, en català, també està en castellà, és un clàssicot. I aquest llibre jo crec que és absolutament crucial per una situació com l'actual, realment. O sigui, ell prediu, crec, molt bé moltes coses abans de que existeixin les xarxes socials, i per tant abans de que la societat de l'entreteniment i de la comunicació ràpida i superficial exploti, ell ja veu venir que hi ha hagut un canvi fort des d'un passat del mitjà escrit i lent al nostre present de l'audiovisual i això, i que ell diu l'entreteniment. I de fet, per introduir-ho, si encara me'n vaig a una altra cosa, si tenim temps, i és una sèrie francesa, i després explico això de Postman, ho deixo una mica en pausa, però hi ha una sèrie francesa que ha sortit aquest any, que es diu, bueno, no sé pronunciar francès, L'Effondrement, potser, El Col·lapse, una sèrie d'aquest 2020, que intenta com tematitzar i figurar un escenari de col·lapse global, un col·lapse absolut, o sigui, en què tot canvia de valor perquè la societat industrial fa fallida, el mandat de no matar se suavitza, les velles lleialtats no valen res, hi ha una escena que un home no aconsegueix amb un Picasso original fer un intercanvi per un trajecte de taxi, o sigui, tot es transvalora. Això és antropologia interessant, la sèrie és recomanable, interessant, però hi ha un moment que m'interessa molt, que és l'últim capítol, que és l'únic que tira enrere fins dies abans del col·lapse, i a l'últim capítol apareix un grup d'activistes que volen colar-se a la tele per anunciar que ve el col·lapse. I tot el capítol ells estan preocupats per com aconseguiran... Té com una èpica de pel·lícula d'espies, no? Com aconseguiran colar-se al plató de la tele, interrompre l'emissió, dient que ve el col·lapse, que la gent es prepari... I a l'hora de la veritat, la realitat és que el programa de tele els deixa entrar i els deixa parlar lliurement. Els absorbeix, però els converteix en espectacle. O sigui, aquella irrupció, per dir la veritat, es converteix en una irrupció per entretenir. I al final de l'escena el presentador els felicita, diu, gràcies, heu fet que el programa aquest sigui increïble, però vosaltres heu quedat com uns ximples, diu. I això em va fer pensar moltíssim en Postman, torno a Postman, perdó perquè estic fotent un bon rotllo, però em va fer pensar moltíssim en Postman amb la idea aquesta de que estem tan preparats per castrar-ho tot com a entreteniment, que som gairebé immunes a les advertències serioses o als signes reals d'un col·lapse. Això, de fet, que òbviament mirar la ficció sempre ens ha de fer pensar en el nostre món, però m'ha ressonat molt a discurs, no? Veure la Greta Thunberg en milers de programes de la televisió, vull dir, se li ha donat veu a un missatge que és important com la catàstrofe mediambiental, no? Milions de joves al món s'han unit com per intentar lluitar contra això, i malgrat això sempre s'ha com, o a mi m'ha la sensació de que des de la televisió s'ha com tematitzat, no? S'ha donat precisament a aquesta imatge que has dit tu de l'últim capítol de la sèrie m'ha fet pensar molt i m'ha ressonat molt, que segurament això ja ens està passant. Sí, jo crec que realment és interessant la idea aquesta, que és de Postman, però abans era de McLuhan amb el seu clàssic de la galàxia Gutenberg, de que el mitjà és el missatge, i que realment, mentre el nostre mitjà sigui, no, la tele, els canals de sèries per internet, etc., l'entreteniment,
tot es moldejarà, tot el que ens arribi es moldeja com a entreteniment. Jo crec que això fins i tot passa amb la política, o sigui que ara mateix la política per això ha virat, per això veiem que els nostres candidats doncs, cada cop són més guapos i més showmans i menys profundament, amb menys pensament profund, no? I això, per ampliar una mica Postman, que jo crec que ell, ja ho he dit, malgrat escriure en una època sense internet, veu una cosa molt, molt valuosa i que crec molt interessant, que és la idea que una cultura és, sobretot, les seves eines de conversa. Amb el sentit fort, és a dir, que les eines de conversa que manen en una cultura són les que moldegen les persones. Què vols dir amb això, eines de conversa? Val, sí, aclarim això. Les formes de conversa al final són les maneres que la paraula es pot difondre dins d'una cultura, no? O sigui, al món previ a l'escriptura, doncs l'oralitat, després arriba l'escriptura. El canvi fort amb el que es fixa Postman i que li serveix per fer tot el seu anàlisi diagnòstic és el canvi que provoca la impremta. La impremta és una nova eina de conversa que ho canvia tot realment. Es carrega el món d'abans, bàsicament. Entre les coses que va permetre la impremta, el concepte de notícia del dia, que no existia fins al moment en el que pots imprimir a gran escala i difondre a gran escala i ràpidament les notícies, la ciència moderna, les mateixes nacions que ara mateix estructuren el món, els mateixos estats, són el resultat de que sigui tan fàcil imprimir que ens puguem imaginar d'imprimir en llengua vernàcula, no en el llatí, amb el que era l'idioma en el que s'escrivia, sinó cadascú en la seva llengua. I aquesta divisió que permet la impremta és la que acaba fent que es creïn les fronteres de jo sóc el que escric en aquest idioma, no només el que parlo, sinó el que faig les comunicacions des del poder, sobre lleis, etc., en aquest idioma. O sigui, la llengua vernàcula explota gràcies a la impremta. Tot això són exemples que no tenen molt a veure amb el col·lapse, però jo crec que és important per entendre que realment les nostres eines de conversa fan la nostra cultura. I la nostra forma de conversa, contradicció performativa la nostra, perquè estem fent un podcast mig d'entreteniment, no? És aquest, l'entreteniment audiovisual, en aquest cas només àudio, però vaja, l'entreteniment. Llavors el repte, suposo, és salvar-se del col·lapse en una societat que l'eina principal de conversa de la qual és aquesta. Però creus que estem arribant al col·lapse? Jo sóc de tendència una mica pessimista, però és veritat que a vegades em dóna la sensació que podem exagerar una mica les coses. M'he imaginat, de fet, a l'entorn de Gutenberg dient-li «Oh, què has fet? A partir d'ara tot anirà pitjor, la cultura s'acabarà». I ara podem semblar el mateix tu i jo aquí, sí. Queixant-nos de Netflix, queixant-nos de Facebook, i que sí, sembli sí. Que estem dient que per culpa d'això vindrà el col·lapse. Els ludites de la impremta, no? Segur que van existir, vull dir, ara mateix segur que estem fent el ridícul davant d'un historiador que ens està escoltant i està dient, òbviament, hi va haver un gran moviment anti-impremta. Doncs sí, certament. No, aviam, jo, perdó, clar, és que els tons a vegades són difícils. Jo no vull ni molt menys queixar-me, només com... Bueno, crec que és interessant veure la nostra cultura com una cultura moldejada per l'entreteniment, ja està. De fet, em sembla fascinant. I estic d'acord amb tu, també penso que fantasiejar amb el col·lapse, o sigui, donar-li molta importància discursiva, també recorda una mica obsessionar-se amb la mort a nivell personal, no? Perquè és una cosa que sí que és inevitable, que vindrà i que s'ho carregarà tot, però s'ha de trobar el balanç de la sobrepreocupació, no? Això també ho trobo interessant. De fet, té a veure amb la cita de Carner que vam posar al primer podcast, que fins que arribi l'hora última val més cantar que tema. I sobre el que em preguntaves, perquè tu al final m'estàs preguntant si estàvem arribant al col·lapse. Jo crec que mentre hi hagi arròs als prestatges dels supermercats, no estem en el col·lapse i no ens sabem imaginar el que és el col·lapse. O sigui, vaja, la sèrie aquella ho explica molt. Un col·lapse és realment una caiguda forta i extrema de la nostra societat industrial. Home, hi ha arròs als supermercats, però això no vol dir que no estiguem en estat d'emergència o en estat de col·lapse. Tens raó que el col·lapse segurament és una cosa que ha passat molt de sobte, un diluvi universal, no? Però hi ha avisos abans de que això passi. I això, de fet, em fa pensar en Jared Diamond, té un llibre precisament sobre estudi de col·lapses històrics que han passat a altres societats, no? Des de l'imperi romà, a la societat de les Illes de Pasqua, etc. I el que diu és que normalment les societats, quan estan veient diguéssim que alguna cosa no va bé, fan una fugida endavant, no? Que és com fer veure que no passa res,
seguim, no paris, i bueno, i ja veurem el que passa. I això, a més, puc entendre que no estiguis d'acord, però a mi també m'ha fet pensar molt en el que estava explicant, en el que estaves explicant de la societat de l'entreteniment, no? Que és com fer-nos seguir produint mentre estem entretinguts, perquè així no estem veient el que pot passar al final. Sí, sí, ho veig, o sigui, ho veig una possibilitat, sens dubte, eh? No sóc beligerant respecte que no estem arribant al col·lapse. Senzillament, no, això no és encara la meva idea de col·lapse, però sí, pot ser que l'estiguem anticipant o provocant amb molta força. Fa por, realment, plantejar-se això seriosament, però bé, és un tema. I aquest és el problema, precisament, de que sempre els éssers humans haguem estat presentistes. Ostres, això és un tema interessant per entrar aquí de cop. El presentisme i el futurisme. Va, sí, ens hi posem una miqueta. Aviam, com ho introduïm, això? Em fa pensar en el llibre de Sánchez Ferlosio, que és un interessant filòsof espanyol, però realment el llibre, que es diu Mentre no canvio los dioses, nada habrá cambiado, és quasi impossible d'aconseguir. A mi em va costar moltíssim, així que no sé si recomanar-vos-el. Però és un llibre on ell defensa que la cultura occidental sempre s'ha fonamentat en una certa mentalitat com comptable respecte al patiment. És a dir, patir ara per gaudir a canvi en el futur, patir en el passat per gaudir a canvi ara, o sigui, com que el patiment és una cosa que després acabarà donant rèdits en termes de benestar. I es fixa Ferlosio en que a la societat tot es justifica apel·lant als morts que va costar, tot es fa pel millor futur. I això ens fa veure que sempre hem estat futuristes, i ell diu que encara seguim sent futuristes, que la nostra religió és el futur, el progrés, etc. I llavors per això diu, mientras no cambien los dioses, nada habrá cambiado, en un sentit que hem secularitzat la idea cristiana i la idea marxista, que són dos futurismes famosos, la idea cristiana i la idea marxista, d'un futur millor. L'hem secularitzat, l'hem convertit en el progrés tecnològic, científic, com vulgueu, però segueix aquí. A mi em semblava interessant pensar que... O sigui, tu dius que sempre hem estat presentistes, o sigui, estàs en contra d'això, no? Sí, em dóna la sensació que com a societat potser s'ha intentat que siguéssim futuristes, precisament amb eines, no? Com ara pot ser la religió o ideologies polítiques, perquè al final sent futuristes és com pots aconseguir canviar coses de futur, valgui la redundància, però que com a individus crec que ens és gairebé impossible ser futuristes. O sigui, podem pensar que ho som o podem somiar que ho som, però al final hi ha un tema molt biologista, per dir-ho d'alguna manera, que ens fa pensar només de l'avui pel demà. No, és interessant. Realment, climàticament, no? estem sent presentistes. O sigui, tenim un cert discurs de reciclar, etc., però està clar que no estem disposats, com a societat i com a individus, acceptar sacrificis materials grans en nom de les generacions futures. Per tant, és cert, jo crec que sempre hem estat fins a cert punt presentistes, però potser ara ho som més que mai, no ho sé, potser, o sigui, no t'ho sabria argumentar prou bé, i a més potser no tenim prou temps, no? Però el fet de ser una societat que no té un discurs d'herència històrica com deslligada dels seus referents. No ho sé, realment veig que em surt potser com un tic el discurs de vell de crisi de valors. No ho sé. Anava a dir-te precisament això, Arià, que és el típic discurs, crec, de cualquier tiempo pasado fue mejor, no? I de sempre criticar la joventut com a que no té referents, quan crec que simplement deu ser un mal o un bé endèmic de la nostra humanitat. Ei, és veritat. Soc jove jo, tampoc no ho feia criticant. Si hi ha algú que no té referents, segur que també soc jo. Però potser anem recollint, no?, una mica les coses que hem parlat. El col·lapse, li hem donat bastantes voltes relacionat amb la distopia. He parlat molt d'això de la societat de l'entreteniment i crec que està relacionat amb la producció nacional del circ, bueno, amb l'estat d'emergència, aquesta obra, que no és una obra d'entreteniment, allò de consum immediat, d'impressió ràpida... No, sinó que és una obra més que el que busca és generar una reflexió de fons. Sí, i precisament també està molt lligada a aquest debat últim que hem tingut, no?, entre presentisme i futurisme, també quan fan totes les referències a la memòria històrica i a tot plegat. Així que, vaja, hem vist com la filosofia no està tan allunyada del circ, o el circ no està tan allunyat de la filosofia. Sí, això ha sigut potser el que hem estat intentant fer amb aquests dos capítols, el primer amb la Berta Soler i el segon amb la Georgina Rodríguez.
Espero que hagueu dit, o com a mínim que haguem pogut obrir alguna via de pensament per donar-li voltes a tot això. Moltes gràcies. Aquest podcast s'emmarca en el projecte de públic d'estat d'emergència, un espectacle de la Producció Nacional de Circ de Catalunya. Heu sentit a la Georgina Rodríguez, graduada en Història i Gestora Cultural, i Arià Paco, filòsof i escriptor professor associat a la Universitat d'Arizona.